Bé, jo com a representant de l'Assemblea Nacional de Lligat de Ragonès, em fa una mica fer un comiat breu d'aquest acte que hem fet avui. Primer de tot, i lògicament he d'anar d'agraïments, primer de tot demanaria doncs, un aplaudiment i agraïment a tots els companys de l'Assemblea que amb el seu esforç i dedicació doncs, han fet possible que aquest acte sigui possible. Sempre diuen que nosaltres no volem fer política, que rebutgem els partits, això no és veritat. Nosaltres sabem que els necessitem, el nostre objectiu és fer pressió amb aquests partits, poder oferir-los amb safata un capital que no puguin rebutjar i que ells facin la seva feina, que és fer-la possible, que és el que els pot faltar. Després també dic que hi ha partits doncs, que no han contestat o no han vingut, que sàpiguen que encara que hagin rebutjat aquest cop la invitació, que la nostra mà segueix oberta i que nosaltres seguirem explicant el nostre projecte i que sempre els tindrem en compte i que sempre voldrem dialogar absolutament amb tothom. Després també agrair a pesar del carrer l'Oriol de no sé com ha fet anar aquest virus de la bolida de recurrència això que és un nom complicat de dir, que jo crec que això demostra la capacitat d'aquesta sala i la plena que està i el vaig que fa de veure-la, i crec que demostra que a poc, una mica com aquest virus intestinal que a poc va fent, però al final va passant i jo crec que en aquests moments Tarragona també hi està passant. Després agrair doncs, això, a tota la gent que ha vingut, també donar la que... En principi que nosaltres des d'aquí, des de Tarragona, doncs, seguirem treballant, seguirem el full de ruta doncs, que ens ha explicat el Pere, començarem a preparar doncs, aquestes marxes per la independència i altres projectes que tenim i demostrarem doncs, que Tarragona, a pesar de tot això, doncs, també està en el mapa, també es belluga quan vol i que l'Assemblea crearà una llavor que entre tots doncs, hem de tirar endavant i hem de fer possible doncs, aquesta energia que tenim, doncs, que és l'estat propi. Gràcies a tots.